Què volia ser de petit? Jo sempre havia volgut ser arquitecte. Això és una cosa que sempre. I de fet vaig fer un any d'arquitectura. Després, amb el temps m'he adonat que potser més que l'arquitectura hagués sigut més cap al disseny. Aquí hi havia la vena dels aparadors i aquestes coses. Però a casa hem tingut botiga tota la vida. A casa teníem una lleteria a Granollers. Vull dir que el món de les botigues ja venia de casa. Vaig treballar a la vora 20 anys en supermercats, vol dir que ja estava en botigues. Bé, vull dir que el món de les botigues sempre ha estat lligat. Això és un projecte que va ser un projecte comú de la Maria Àngels i meu. Nosaltres teníem una manera, treballàvem en una cosa i va ser el moment de plantejar-nos un canvi perquè no ens veiem tota la vida, almenys jo treballant al supermercat. Ella és infermera, ve del món de la infermeria, jo venia del món de botigues, dels supermercats, i vam dir que havíem de fer un canvi a la nostra vida. I vam decidir muntar una papereria perquè ens agradava, perquè amb ella li entusiasmen els llibres, amb tot el món de tot l'altre, i ens complementava molt bé, vam dir, va, estarà bé. A més, ens va semblar que en aquell moment, a Cardeu, això feia falta. Vam començar a la plaça Sant Joan, el dia 6, i ara fa 3 anys i mig que estem aquí, en aquesta ubicació d'aquí. El canvi per quins motius van ser? Bé, és una mica la idea de créixer per falta d'espai, per donar una millor oportunitat de vista, un aparador impressionant. Bé, era un pas endavant. Segurament, si no haguéssim fet aquest canvi, potser ara estaríem parlant, o potser no estaríem parlant del compàs. Segurament nosaltres estem molt contents i creiem que ho vam encertar fins i tot. El que pensem que és això, que el compàs és una llibreria, és una papereria, això, però és el compàs, no? Vull dir, l'estil que hem intentat donar ha estat sempre amb el servei, amb l'atenció, amb tenir amics i no clients, i jo crec que això és el que ens diferencia de, ja no de les altres llibreries, sinó en principi és el nostre estil, no? Segurament si no tinguéssim llibres o una papereria o tinguéssim una altra cosa, aquest estil estaria a darrere també, perquè no sabem fer-ho d'una altra manera, tampoc. Vam decidir el compàs perquè inicialment la nostra idea era tenir llibres, tenir articles de papereria i música. Aleshores, compàs és una paraula que a tots tres, amb el compàs de ritme, amb el compàs d'això, el compàs jo crec que definia una mica tot el que nosaltres volíem fer en aquell moment. Passa que la música és un món que després ha estat impossible. És un món que, a més, amb aquests 10 anys, si abans era impossible, ara ja no existeix. Avui dia, el dels CDs és una cosa de més dels grans multinacionals, ha sigut un món molt difícil. Tot i que ara encara en tenim, un altre cop, música infantil, alguna cosa concreta, tradicional, però el compàs defineix això, el ritme defineix. Les definicions, de fet, ara estem a punt de veure si el diccionari inclou les últimes, no? Ja es defineix com a... Vam pensar que era un bon nom. Dic comerç, i el comerç de proximitat té un gran avantatge, que és un comerç, com si el nom d'Europa, és un comerç proper, és un comerç que t'assessora, és un comerç que respon del que et ven, que és el gran avantatge, no? Tu saps com vas a la nostra botiga, i a qualsevol, estic segur de comerç de proximitat, ningú t'enganyarà, ningú farà res, perquè saps que tornaràs l'endemà, saps que vens aquí, saps que et donarem un consell, ve una persona i agafa un producte i tu veus que potser no és el producte més adequat i dius, bueno, però què vols fer? I després l'orientes i dius, aquest material no, potser és millor amb aquest material, potser aquesta llibreta o potser aquest llibre per aquesta persona serà diferent. I això és el que té la gran diferència del petit comerç amb les grans superfícies. I el fet de la proximitat i el fet de donar vida al poble. Bueno, s'afronta amb il·lusió, amb esperança i amb ganes de sortir-se'n. Perquè, vaja, estem segurs que això, si no ens en sortim amb el que nosaltres fem, ningú ens vindrà a ajudar. Per tant, tot el que pugui sortir aquí ha de sortir de nosaltres. Quan amb el Maria Àngels cada dia ens plantegem què podem fer demà perquè això sigui diferent, perquè estigui bé, perquè la botiga estigui endreçada, perquè la gent trobi un producte diferent. I així cada dia, no pares mai.
Bueno, has vist el lema, no? Aquest lema que tenim allò que ens ha costat Déu i ajuda, vull dir, amb l'ajuda de tothom, vull dir, amb el nostre esforç, però segurament amb la resposta de la gent, amb... Bueno, tot va sumant, totes les petites coses, amb l'ajuda dels proveïdors, que a vegades el proveïdor el tenim com una persona, però nosaltres estem contents dels proveïdors que tenim i ens han ajudat, ens van ajudar al principi quan vam muntar, ens van ajudar gent del sector, d'altres, gent que ja estava muntada i que no va tenir cap problema per dins de... endavant, que pel que necessiteu estem aquí. Gent de la Gralla de Graveller, gent d'altres, això, d'aquí Cardedeu, la Tolosa, de Paperots, i gent que no va tenir cap problema, a part de dir-te què feu, insensats, això que també ens ho van dir, però a l'hora de sentir la mà i ajudar-nos pel que calia. El moment és quan mires enrere. Jo crec que el moment és dir, carai, ara veus les fotos, fotos de quan vam obrir i et poses les mans al cap, penses, com vam poder obrir d'aquella manera, amb tan poc gènere, amb... tot i estar amb l'experiència de portar botigues i tot això, amb el sector, no? I penses, mare meva, però si allò que vam obrir i amb això que tenim ara, com ha canviat, no? I és el que et mires i penses, no, estem orgullosos del que hem fet i de com ho hem fet. Tinc, l'any 2005, quan encara estàvem a l'altra botiga, ens va entrar, vam tenir un pam d'aigua a tota la... un pam, dos pams d'aigua en tota la botiga. Paper. I aigua és el més contrari, no? Bueno, contrari no, perquè és això, però... és moments d'usos, però ens vam sortir, ens van ajudar els veïns, ens vam deixar, i l'endemà tenim la botiga neta. Són coses que ens van passant. Però, bueno, l'experiència després d'allò és... d'anècdotes de que gent et ve a buscar coses i que et diuen... que et demanen una cosa per una altra, no acabaríem, no? No recordo qui, bueno, a mi em feia gràcia perquè a més del paper, que el llibre és allò de venir un que demanava un paper brut. No? Però això no havia un paper brut, havia un paper brut perquè el mestre m'ha demanat un paper brut a l'escola. No? I al final, després de m'ho preguntar, resulta que el mestre havia demanat un paper guarro, de la casa guarro. I ell havia traduït, deia, paper brut. Ah. Fins que no vam deduir el que era, no? Però, bueno, des de demanar-te en lloc de la zorrillo de Tormes, demanar-te el zorrillo de Tormes, doncs... és un continu, no? Hi ha gent, amb els jocs de paraules de les persones, és infinit la capacitat que tenim per distorsionar-ho. Sí, sí, ven aquí et diuen, jo veig un llibre, com es diu? No ho sé, diu, però és blau de fora. Bé, ja tenim una pista, no? Que m'envolta on cavallets de mar llisquen per muntanyes. Hem hagut de triar uns articles, no? Característics. Bueno, per la música, que de fet vaig dir al principi que no vam decidir la música perquè era complicat, perquè hi havia altra gent que ho feia, però amb el temps i una mica per lligar amb el tast d'autors, vam començar a tenir aquesta música de cantautors i mira, van venir els Amics de les Arts de Cardedeu abans de ser tan famosos, no? I els Manel, que ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí, una mica això ens ha portat a tenir aquest tipus de música, que és una música més propera i que potser els necessiten és un cop de mà, no? O sigui, ara n'hi ha que no tant, però els cicles d'altos, jo penso que és interessant tot això que es faci i lliga amb aquest lligam de fer coses al poble, de fer comerç, de fer cultura, de fer poble. Com a article, en podíem triar, no sé si en tenim 60.000, 70.000, els que sigui, però n'hi ha un que és nostre, d'article, que és el calendari. El calendari del compàs. Aquest calendari no té 10 anys encara, en deu tenir 9 o 8, ara me'n recordo, però n'estem molt contents. El vam fer al principi i amb el disseny ens va ajudar un amic nostre a dissenyar-lo. I és un calendari setmanal i ha quedat una mica la il·lusió d'aquestes coses que la gent cada any te'l demani. I bé, perquè té cada setmana i és un lloc per apuntar. I tal com anem cada cop ens fem més grans i tenim la memòria com la que tenim, és una bona eina per anar apuntant i per anar recordant i veient, tirant enrere dient, mira, l'any passat vam fer això, vam fer l'altre. I n'estem molt contents d'aquest article. I aquest és... l'edició dels 10 anys. Aquest és el Déu-n'hi-do que ens ha passat fins aquí. I com a llibres... pel llibre infantil, que hem triat El petit príncep, perquè El petit príncep, a part de que... de fet, és una història per... en teoria per nens o per adults, però és quasi més per adults, perquè l'adults els expliquen als nens. I llavors hem triat aquesta edició especial, que és desplegable, perquè de fet és un conte que a nosaltres en concret ens agrada molt i que l'hem venut durant els 10 anys amb moltes, moltes edicions diferents. I llavors per això hem triat aquest Petit príncep tan maco.
I com a llibre d'adult hem triat aquest, que és del Xavi Guix, que el vam presentar el mes de març aquí, com a representació d'uns quants llibres que són els que hem presentat aquí. Hem tingut el Martí Boada, la Pilarín Vallès, el Toni Villalobos, que va ser el primer que va venir de Llinars, l'Arcadi Alibés, va venir el Toni Bassas també a presentar-nos el seu últim llibre. I és una mica que, de fet, sempre el que hem volgut és tenir relació amb l'autor, però i el Màrius Serra, però és sempre amb gent propera, amb gent coneguda, que vingui a explicar-nos una mica el que fan, no només un autor famós perquè sigui famós, sinó perquè sigui proper, perquè ens coneguem, perquè hi hagi una relació. I en aquest sentit, el Xavi Guix és l'últim que va venir i vam estar molt contents. Per això també hem posat la foto de l'aparador en la d'aquest any, perquè va ser una presentació que ens va agradar molt, i a més és un llibre molt, molt recomanable. Ella es dedica als llibres, i jo toco el del pergamí, ens ha costat... No, no la cantarem, no la cantarem, no, no, no. Hi ha un lloc on sóc capaç de fer callar